Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. I avui sóc al barri de Sant Salvador de Tarragona i no sé si us hi fixeu, però sóc en un camp de tir amb arc, primera vegada que en sóc en un, i m'acompanya el Sergi Ortega, que és el president del Club Tau de tir amb arc. Molt bona tarda, Sergi. Bona tarda. Som aquí per què? Perquè el club acaba de fer unes obres en les que per fi tenen il·luminació al camp, veritat? Correcte, ara ja tenim uns focus per il·luminar tot el camp i poder tindre més hores. 40 anys d'història té el club i no heu posat il·luminació fins ara i ens costa també que el que va ser la llum també la vau tenir fa pocs mesos. Sí, el que és el comptador de la llum i l'electricitat la vam tindre des del gener, si no recordo malament. Al gener ens van ficar el comptador i ara a l'abril ens han ficat les llums, els projectors. Tot després de 40 anys d'història del club, no sé com això canvia la vostra activitat d'anar endavant. Pues la veritat que nosaltres tampoc. Ens fa molta il·lusió, però encara no sabem fins on podrem arribar. O sigui, estem ara mateix en xoc. No ens ho creiem encara. L'altre dia vam il·luminar per primera vegada de nit per fer una prova i vam al·lucinar tots. Clar, perquè abans només podíeu tenir activitat durant les hores de sol i ara, en canvi, no, el que deies, podreu estar de nit i podreu estar entrenant amb total normalitat. Correcte, ara tenim que replantejar una mica el club i intentar donar-li més vida entre setmanes, sobretot a partir de l'octubre. Ara, tota la nostra vida, dissabtes i diumenges pel matí, sempre. O, a no ser que estiguis jubilat o vagis a torns amb la feina o no treballis i podries vindre al dematí. Parlem del Club Tau ara mateix. Quantes persones sou les que entreneu aquí? Pues ara som 111 persones de socis. Tenim llista d'espera, gràcies, o sigui, amb sort. I bueno, doncs normalment els caps de setmana ara ens ajuntem aquí unes 40 persones. Clar, estem parlant del Club Tau de Tiramarc, però vull que ens detallis, no t'ho cansats, ben bé el Tiramarc, a què consisteix, no? Jo crec que les persones que no ho coneixem pensem en l'arc, la fletxa, que va la diana, però ens pots explicar una mica millor com definiries el Tiramarc? Jo el definiria com un esport molt sa, sempre ho he dit i sempre ho defensaré, és un esport molt sa, no hi ha cap història rara, no el vull comparar amb altres esports, no vull entrar en aquest tema, però a mi em va agradar molt, des del primer dia que el vaig provar, és com sentir una estona de pau i tranquil·litat, tens que concentrar en ti mateix, ets tu i l'arc, i és un esport pues, molt bo. Que té més d'una modalitat, no? Correcte. Dintre del tir amb arc hi ha quatre disciplines. Tenim l'art recurvat olímpic, que és el que possiblement tothom coneix, i el compost també, o sigui, el politges. I després tenim el longbow i tradicional i el nu. Són arcs ja més, doncs això, el seu nom ho indica, els tradicionals, tot de fusta, sense cap ajuda, sense visors, sense res. I com és un entrenament de tir amb arc? Com s'aprèn a fer el tir amb arc? Només és el que deies, no? Tu amb l'arc ja està o es fan un altre tipus d'activitats per poder millorar? Bueno, ja per física també, no és fàcil obrir un arc, o sigui, obrir-lo una vegada sí, obrir-lo repetidament 200 vegades costa. La gent se pensa que el tir amb arc no cansa, que no és un esport, però jo els convidaria que vinguessin aquí i estiguessin un matí tirant. En principi, pràctica. Quant pesa un arc, doncs? Ostres, depenent, perquè cadascú s'ha ficat els seus contrapesos i de més. No sé, el meu arc et diria que pot estar 2-3 quilos, depenent, cadascú porta el seu pes. Clar, és el que dius, no? Per tirar una vegada va bé aquests 2-3 quilos, però com portes aguantant aquests 2-3 quilos? No sé quant d'estona dura un entrenament, bueno, doncs... A banda d'aguantar, tens que obrir. La corda són entre 30 i 40 lliures, la gent que tinc aquí, i, home, tens que fer una mica de força. I la concentració és molt important, entenc, també. Moltíssim. Aquest esport és molt important, el tema psicològic, moltíssim, i es té que anar practicant des de ben petits, ensenyar-los una mica de psicologia esportiva, que és imprescindible en aquest esport. És un esport minoritari, no? Aquí a Tarragona tenir un club, no? Quines són una mica les vostres reivindicacions principals, no? per donar encara més a conèixer l'esport? Bueno, a mi la paraula minoritari no m'agrada, jo crec que és un esport que pot tirar molt, sí que el canviaria per desconegut, una mica desconegut, però normalment te diria que el 95% de la gent que ve a provar-ho se queda, o sigui, alguna cosa tindrà que se queda tothom aquí.
Dius, no, que prefereixes desconegut en comptes de minoritari. No sé quina és aquella cosa que les persones que desconeixem l'esport ens sorprendria, o alguna cosa de l'esport que diguis, ostres, doncs tothom es pensa que és d'una manera i en comptes no. Pues potser el que t'he dit abans, la pau interior que, no sé, jo ho vaig vindre a provar una època de molt estrès laboral i vaig tindre la meva primera filla i tot això em va crear un estrès i estar aquí una hora, dues hores o tres hores tirant sense estar pensant en res més que concentrar-me en mi mateix, pues a mi em va agradar moltíssim. Doncs avui que hem parlat aquí a la Furgó amb el Sergi Ortega, el president del Club Tau de Tirar Marc, que recordem que per fi tenen il·luminació, per fi tenen llum i esperem doncs, que això us doni l'oportunitat de créixer. Jo crec que sí, jo crec que sí. Ara tenim més projectes, ara en principi a l'estiu ens ficaran gespa artificial també i tot això per nosaltres no ens fa res el que és en el nostre esport, però el que és a nivell visual guanyarem molt, la veritat. Ara ja semblem un club, de veritat. Doncs tant de bo podeu créixer i molts, molts èxits per al club. I nosaltres ens veurem a la propera Furgó. Adeu a tothom.